Dintre dels pocs recursos que podem trobar en un bosc cremat, un dels més obvis seria el carbó vegetal. El carbó vegetal és un... Bueno, es fa servir des de fa milers d'anys per a solucionar temes de l'estómac, diarrees, vòmits, etc. És important no confondre amb el carbó vegetal activat, que aquest ja té tot un procés més industrial i té moltes més propietats. Però, en si, el carbó vegetal el que faríem és agafar un parell de peces, la trituraríem bé, la posaríem en aigua i la beuríem. I això el que faria és tallar una diarrea o tallar un episodi de vòmits que podem tenir.